Benvinguts una setmana més al News and Events. Notícies, entrevistes i molt disseny. Comencem! Quatre projectes de graduats de l'ESDI han estat convidats a la tercera Bienal Iberoamericana del Disseny que se celebra a Madrid del 26 al 29 de novembre. Hi trobarem la graduada en disseny de moda Georgina Santiago, amb Minutiae, Open Knit, del graduat en disseny audiovisual Gerard Rubio, Xai, del graduat en producte Jenny Senent, i benvingut a Barcelona, de les graduades en disseny gràfic, Laura Valdirà, Jennifer Molina i Anna Vila. Bones notícies pels amants del disseny, ja que per segon any torna a ser dissabte, i ho fan amb les piles carregades i molta energia. El proper 12 de desembre portaran a l'ESDI uns ponents de luxe, entre Solo Primera, Lei Dissenyadora i Device. Save the date! Fins al 8 de desembre podeu anar a visitar l'exposició al CCCB del World Press Photo 2013. En ella trobareu les 143 fotografies guanyadores del Premi Prestigiós Internacional de Fotoperiodisme. Un altre esdeveniment que no us podeu perdre és el Miniput. Se celebrarà aquest dissabte 30 de novembre de 10 del matí a 10 de la nit. En ell hi trobarem una mostra dels programes més innovadors, provocadors i educatius amb vocació de servei públic de l'any. I la recomanació d'avui, d'aquesta setmana, ve en forma de mapes i guies de viatge il·lustrades. És un projecte de l'estudi londinense Herb Lester Associates. Sorgeix quan l'amor a l'art es converteix en una feina a jornada completa. I la setmana passada es va inaugurar al Hall de l'ESDI una exposició de tres projectes de fi de grau de graduats en l'itinerari de disseny audiovisual 2012-2013. Aquests projectes són dels graduats Marc Calvet, Carlos Coronado i Gerard Rubio. El passat divendres 22 de novembre, el Hall de l'ESDI va acollir la inauguració de l'exposició Interactuo, Interactues, Interactua, Interactuem, Interactueu, Interactuen. Aquesta està formada per tres projectes de fi de grau en l'itinerari audiovisual dels graduats Marc Calvet amb Entropy, Chaos in a Social Glitch, Paradigm, Carlos Coronado amb Coma, A Mind Adventure i Gerard Rubio amb Open Knit. Els assistents a l'acte van poder escoltar l'explicació de cada un dels projectes i veure'ls in situ. I l'entrevistat d'avui serà l'estudiant de l'ESDI i membre de l'equip de News and Events, Albert Clemente, que explicarà a la meva companya Isabel com ha estat el disseny de la pàgina web del projecte radiofònic El Extra Radio. Que passeu una bona setmana. Bé, doncs avui a l'apartat de l'entrevista tenim amb nosaltres l'Albert Clemente, estudiant de tercer curs del grau oficial en disseny en l'itinerari de gràfic i en horari nocturn, que avui ens ve a parlar del projecte Extra Radio, del qual ell ha dissenyat doncs, la pàgina web, un projecte radiofònic que ha guanyat un Premi Ondas. Hola Albert, benvingut. Bona tarda. Explica'ns com neix l'oportunitat de dissenyar la web d'aquest projecte, que després ha estat un projecte premiat. Bueno, des d'aquí, des de l'escola, el Llorenç Guilera va contactar amb mi. Llavors em va comentar que hi havia un projecte per fer una web d'uns coneguts seus. Llavors jo vaig posar-me en contacte amb ells, vam estar parlant, vam fer un briefing, ens vam conèixer i em van estar explicant que volien fer un projecte d'una ràdio per internet. No a la vieja usanza de posar tot a les ondes i transmitir-ho, sinó directament tot a internet, fer els programes i després les càpsules publicar-les a internet. Sí, era un projecte que començava de zero, eh? Era un projecte que començava de zero. No s'havia fet res semblant fins aleshores. S'havia fet streaming en viu, però no allò de que tu poguessis escoltar ràdio on demand, per dir-ho d'alguna manera. I una mica quines són les directrius que et donen per començar a fer aquest projecte, el disseny d'aquesta pàgina web?
Bueno, ells havien sigut molts seguidors d'una revista que es diu Jot Down, no sé si la coneixes, llavors fan moltes entrevistes a personatges públics, tant periodistes com artistes, polítics, una miqueta gent que dona xitxa. Llavors, ells volien anar una miqueta per aquesta línia, una miqueta més transgressora i molt comunicativa. T'han deixat per això bastanta llibertat o allò, ho tenien bastant acotat, tenien la idea bastant clara del que volien i sí, com ho volien, no? Sí, tenien més o menys clar la idea, no? No obstant, sí que jo he pogut anar treballant en la idea d'ells i vaig anar parlant amb ells sempre, o sigui, no ha sigut allò d'un encàrrec que queremos esto, haces esto y se acabó. Va ser més com, nosaltres volem això, què n'opines, com ho veus, ho fas, t'ho rectifiquen, segueixes treballant. És un toma i daca molt... Sí, era un treball molt en equip, no? Tu sí, feies la teva part, però rebies el feedback de la resta d'ells, no? En tot moment, sí. I suposo que quan reps un encàrrec d'aquest sí que és important la part estètica, no? Que tot estigui equilibrat i tal, però sí, suposo que també és molt important que altres elements, no? Que sigui legible, que la gent hi reconegui alguns trets identitaris. Quines coses et van dir que eren allò demanda absoluta que constessin en aquesta pàgina web? Bueno, una miqueta, a part de la part estètica, com pogués ser el color blau, que és molt així, molt comú de comunicació, i aquest marró més com més, una miqueta més, un color una miqueta que surt més del que podríem dir estètic o més agradable, era més cap a com sortint més cap enfora de tot lo habitual, no? Llavors, temes de legibilitat, bueno, el tema de les lletres, sempre vaig pensar que havia d'utilitzar molta sans serif a la tipografia, vale? Però alhora volia fer alguna cosa diferent i era utilitzar el que era una lletra serifa pel text. Vale? El tema de l'interlineat, sempre present, la teoria sempre mana, no? Que sigui llegible, que un interlineat que sigui bo, no? I després, bueno, tema de... Aquí l'estem veient, una mica, doncs, sí, tota l'estructura de la web. Exacte. Vam fer diverses proves amb el tema de la tipo, perquè nosaltres teníem plantejades unes i després van ser unes altres. Llavors, quan van veure aquestes ja van dir, vale, pues, perfecte, perquè s'adequa molt a la línia que nosaltres volíem. No? Tenies algun referent de pàgina web? O, perquè clar, de projecte similar ja deies que no n'hi havia cap en el que tu poguessis una miqueta emmirallar-te, no? Sí, bueno, a veure, la pròpia competència, no? El que sempre et diuen, que has de mirar la competència per sortir-te'n una mica. Llavors vaig treballar molt una miqueta la idea de Jot Down. Moltes webs de ràdio també, que hi havia com RAC1, Onda Cero, coses així, no? Llavors, bueno, era de treballar una miqueta per aquesta línia. Quin és el feedback que va rebre un cop posada la web en funcionament? Com va ser rebuda? Els hi va agradar molt. La veritat és que no m'esperava la reacció, perquè va ser un treball una miqueta de pressa i corrents, no? Va ser... un mes de durada del projecte, o sigui, en un mes vaig haver de plantejar el disseny, vaig haver de fer la programació, vaig haver d'arreglar les coses. La universitat també, el que tenia de feina per llavors, o sigui, va ser una miqueta caòtic, no? A contrarrellotge, no? A contrarrellotge. Llavors, bueno, els hi va agradar molt, van en el primer mes... No sé, vam estar mirant el tema de les visites úniques i no ens vam esperar tanta afluència de públic, de descàrregues del SoundCloud també, perquè és la plataforma que utilitzem per fer el que és l'streaming. I bueno, jo crec que està molt bé i en això seguim, no? Millorant una miqueta cada dia. I a més llavors vas tenir la sort, no?, que el projecte va guanyar aquest Premi Ondas. Clar, això és a nivell de currículum molt interessant, no? Segurament. Com m'ho va rebre aquesta notícia? Home, quan a mi em van comunicar que ells es presentaven a l'Ondas, em vaig quedar una miqueta com perplex, no? Perquè era el meu primer projecte una miqueta sèrio i vaig dir... ojo, a veure què pot passar. Després ja quan em van enviar un WhatsApp i em van dir, escolta Albert, que hem guanyat a l'Ondas de la Innovació Radiofònica, doncs estava que no m'ho creia i clar,
ja m'ho van dir, no? Diu, tu ets part, encara que tu no vinguis a recollir el premi, tu ets part d'això, uh-huh. perquè gràcies a tu pues, estem on estem, no? Uh-huh. Llavors, la veritat és una miqueta allò de... Home, anima a fer més projectes, anima, no? Anima. Estàs amb algun altre projecte actualment? Bueno, estic esperant, ja he enviat un pressupost per fer una web d'una agència de comunicació. Uh-huh. Per altra banda, jo tinc la meva feina, que continuo fent una miqueta de vídeo, una uh-huh. miqueta de disseny web. Vaig de renovar la web de l'empresa. I una miqueta d'animatge corporativa, que també m'està entrant algú de cosa ara. Déu-n'hi-do, coses molt diferents, però sí, tot sí, és sí. molt interessant, eh? Sí. Molt bé, Albert, doncs moltes gràcies per venir aquí a explicar-nos el teu projecte. Convidar tothom doncs, a que entri a la pàgina web, la remeni i escolti aquest Premi Ondas a la innovació radiofònica. I molta sort amb tots els teus projectes. Moltes gràcies. I fins aquí doncs, el programa d'avui. No marxem sense donar les gràcies a la graduada Cristina Real, també professora de l'Escola Superior de Disseny de l'ESDI, per haver-nos facilitat un parell de peces de la seva col·lecció. I res, ens veiem la setmana vinent amb més dissenys i moltes més entrevistes. Gràcies.